regió i per tal de que tinguem uns pocs dies amb sol, tracte que vam fer any a any, que es convertirà en una tradició de Terrassa i que és coneguda ja arreu del món. Fan una festa i plou i obtenen tant centre cívic com a Terrassa. Doncs bé, si la primera ho aconseguim. Això és un bon passat. Gràcies. Com tota festa, hi té de veure, no hi ha menjar, però sí que hi ha una mica de beure. Hi tenim aquí unes copes amb cava. És el 30. És l'any 30 de l'era del...